Hola, Gisara! Com estem? Mira. 21 quilòmetres. Aguantarem? Sí, home, sí, ja ho has fet més de una volta, Clar. Jo En homenatge al Borja. Jo ho faig tots els anys. Sí, sí. Tu no veus el que vaig posar l'altre dia a Facebook? Això els 10 anys que estàs fent això, el teu amic. Exacte, sí. No, jo sempre faig els 10, sí. Els 10, els 21. Molt bé, sí. Però dic, saps què? Que un any, que em fa mal els genolls, farem el 10. Sí. Quina disfrutarem. Molta sort i per totes. No, de campió. Ale. Adéu. Ja el tinc agarrat, Dios Guerrero, ja.